Anem a començar l'última part, que és realment l'objectiu era trobar-nos així tots ara. Recordeu la meva presentació de Faralinks, el que pretenem, la gent que treballa en incendis, que tot el món parli, que tot el món tingui una opinió. Demà escoltarem a gent del poble de Toràs, que va sofrir l'incendi més gran que hem tingut aquest estiu, el de Begís. I hi tenen que ser molt meticulosos, perquè la gent està molt afectada, ha perdut el paisatge que ha vist durant molt de temps. I quan vam muntar la taula redona, vam pensar que seria important que així se sentaren gent que tenen visions i opinions diferents. En algunes coincidiran, en altres seran contrastades, no dic contràries, però no seran les mateixes. Tinguem a Rosa Pardo, que és la directora general de Política Territorial i Paisatge de la Generalitat Valenciana, representa l'administració. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies. Sí, per mi és molt agradable perquè en altres ocasions l'administració no apareix, estan ocupats, però crec que és fonamental, i que Rosa estigui així per mi és d'una gran alegria. I hem posat a Rosa junt a Ferran Gandia, que jo dic que és l'home que planta arbres, ell us ho explicarà i per què es planta i qui es planta i què és el que fa per a millorar la nostra massa forestal i diversificar-la i fer-la més resilient, més resistent, més adaptada als possibles incendis i al canvi climàtic que ens espera. La biodiversitat, l'augment de la biodiversitat sempre és una bona estratègia, perquè en cas de que uns elements fallen en el canvi climàtic o en l'incendi o una pertorbació per plagues, sempre n'hi ha altres que el substituiran. Però ell m'ho explicarà per què. Després tenim a l'altra banda, s'han posat així aleatòriament, és l'home que talla pins, que talla arbres. Perquè ell creu que els humans, nosaltres, la nostra gestió, la nostra experiència, com a agricultors més de 10.000 anys, puguem gestionar les masses forestals i fer-les productives. Això no vol dir que n'hi hagi zones que no tinguin per què tocar, deixar-les de forma natural. Però també és la seva opinió que puguem millorar-les. I a més és pastor i té cabres blanques. I també la gestió en els herbívors que hem eliminat, els herbívors naturals, ell té uns herbívors domesticats que poden fer aquesta funció. Després tenim Manuel Asensi, és agricultor, produeix el millor oli ecològic que podeu trobar en la cooperativa de la Font de la Figuera. Dic agricultor entre altres moltes coses. I vull que ell parli de la part de l'agricultura, perquè de vegades vegem l'agricultura com si fos la responsable dels incendis, perquè n'hi ha uns matolls que ha cremat un llauraol i s'ha anat el foc, no? I jo sempre penso que tal vegada des de l'administració, perquè així estem tots connectats, com si parla d'un al final acaba parlant del costat, i hem d'intentar que ens comuniquem entre tots per a buscar solucions a això, no? Per exemple, que el triturar de les restes de poda siga subvencionat, ajudat, inclús gestionat per l'administració perquè no n'hi hagi cremes en els camps de cultiu que poden passar a la zona forestal. I després tinguem Anna Climent, que és educadora, és professora d'institut, ella és biòloga originalment, i vull que estigui així perquè ens diga quantes vegades apareix el terme foc en l'educació dels nostres infants, dels nostres xiquets i xiquetes. Per saber si estem educant-los per a entendre el foc, com funciona l'ecosistema. I també m'agrada que vinga perquè és molt innovadora i intenta introduir, i potser a partir d'aquesta xerrada així, ella aconsegueix que comenci a aparèixer el terme foc no simplement com a negatiu, sinó com a part dels ecosistemes. Igual que quan parlem de l'aigua parlem d'inundacions, però també de la importància que té l'aigua en la nostra alimentació, per exemple, en la producció agrícola, etc. Així que anem a començar de dreta a esquerra, perquè Pepe va fer una pràctica el dimecres així, una pràctica magnífica, i que ens conti ell la seva visió, d'acord? I després així anem de dreta a esquerra i cada un va contant la seva i després deixem pas al públic a que ens diga i ens pregunti. Recordeu que estem així per a interaccionar, intercanviar opinions, evidències, fets, que ens ajuden a millorar la gestió del nostre territori. Estem en una activitat de la Càtedra de Cultura Territorial que dirigeix el professor Joaquim Farinós, i el que volem és que el nostre territori estigui més ben gestionat, ser més feliços al final veient el nostre territori. Així que ells són els protagonistes, són els actors
que estan en el territori. Nosaltres, des d'ací, des de la universitat, els mirem i volem dependre d'ells. Moltes gràcies. Sí, Pepe. Buenas tardes. Buenas tardes. A mí me toca hablar del pastoreo como solución. Es lo que pone en el programa. Voy a concretar. El pastoreo no es la solución, pero es parte de la solución. El tema de los grandes incendios forestales no se va a atajar con una sola solución, sino que habrá muchas soluciones. El pastoreo, yo estoy convencido que es una buena parte de la solución. ¿Y por qué estoy convencido? Pues en primer lugar todos tenemos en cuenta que son herbívoros y que si pastorean en ganadería extensiva, pues todos los días salen a comer y van, además de comiendo, pisando y abriendo pequeñas sendas. Y lo comprobamos en nuestro día a día, que montes donde antes no se podía entrar, pues cada vez se vuelven más transitables, más penetrables. ¿De acuerdo? Los animales van comiendo de un modo muy discreto. Eso no significa que haya sobrepastoreo, ¿no? Que siempre se dice, no habrá sobrepastoreo. Nosotros mismos, cuando empezamos en la actividad ganadera hace 4 años, pues la primera preocupación, ¿qué es esto del sobrepastoreo? Porque claro, en nuestro pueblo hubo sobrepastoreo hace años, cuando en las 14.000 hectáreas de término municipal pastaban 20.000 cabezas entre ovejas y cabras. Además había rebaños de vacas para carne. Yo aún recuerdo de pequeño, cuando iba a las colmenas, el ahumador lo encendíamos con boñigas de vaca. Aún había vacas, unas 100 vacas, una cosa así, pero antes hubo más. Y también en la época en que se labraba con caballerías, de los llanos de Almansa, que están relativamente cerca, traían recuas de mulos y caballerías en la época que no estaban labrando. Claro, cuando había que labrar, allí había mucha tierra que labrar, en los llanos de Almansa. Pero cuando no había que labrar, decían, estos se van a comer aquí toda la hacienda. Pues que vayan al monte y estén por allí. Y iba con ellos un mulero y había mulas como un rebaño más. Si a todo eso sumamos que se hacía carbón y fornilla, en fin, el monte estaba sobrepastoreado. No hay que llegar a eso. Nosotros solo tenemos 1.000 cabras, y la verdad sea dicha, pastoreamos pues unas 4.000 hectáreas. No hacemos señal. Realmente mi experiencia es que en esas 4.000 hectáreas tendría que haber 4.000 cabezas. O si no 4.000, 2.000. ¿Verdad? Porque 1.000 no... O sea... Y es una oportunidad muy buena porque el monte se vuelve mucho más agradecido. Los que van ahora a recolectar setas si es que empieza a llover bien como está lloviendo y tal, pues enseguida te lo dicen todos los años. Es que aquí no podíamos entrar y ahora ya se puede entrar. Pues mira, no es magia. Son los animales que pisan y comen y van abriendo el monte. De un modo muy discreto porque ya digo, no penséis que es la solución. Dicen a veces, pues podríais tenerlos en aquel cortafuegos. Pues mira, no, a ver, en el cortafuegos vamos a pasar, pero no podemos detener los animales porque la cabra tiene un comportamiento de alimentación que le gusta siempre ir moviéndose, andando despacito, pum, pum, un bocadito aquí, pum, pum, un bocadito allá. Y comerse los brotes tiernos. Si tuvieran más hambre, se comerían lo más seco y tal, pero no queremos que pasen hambre. Entonces, por un lado lo que hace la cabra, y por otro lado lo que hace el cabrero. Es decir, nosotros, claro, tenemos, ya digo, unas 4.000 hectáreas de pastos, en la mayoría no podíamos entrar cuando llegamos. Los animales tampoco entraban. Tú te encuentras una barrera de coscojas de 1,5 metros y dices, bueno, pues voy a dar la vuelta. ¿Qué hicimos? Desbroces. Desbroces con motodesbrozador y desbroces con tractor. Y cada año nos hemos ido gastando pues unos 2.000, 3.000 euros cada año en desbroces mecanizados, para que esos pastos que tenemos pues realmente los podamos aprovechar. Pero es que luego pasa la brigada de extinción de incendios y te dice, ¡guau, qué bien! Habéis hecho ahí unas rayas de desbroce, unas rayas que pasa el tractor, se hace 1,80 m, pues 1,80 m que tenemos desbrozado, y luego vuelve por 40 metros más allá por la ladera y vuelve a subir y vuelve a bajar, así un poco sinuoso. En caso de incendio, qué bien para hacer un tendido de manguera, ¿no? En caso de que vaya alguien a pasar por el monte, a pasear, a lo que sea, pues qué bien. Vinieron a hacer un seguimiento de las plagas de los escolítidos. Pues ¿por dónde se metieron los motoserristas? Pues por allí, claro. Es decir, todo el mundo aprovecha estas zonas que desbrozamos y que luego el ganado, lógicamente, mantiene desbrozadas y todo lo que nace, todo pasto tierno. Es decir, los animales tontos no son y quieren la comida, pues cuanto más palatable y apetecible, mejor.
¿Qué más cosas hemos hecho dentro de esta oportunidad que es el pastoreo? Pues bueno, complementar su dieta. ¿Cómo? Recuperando bancales. Había muchos bancales de cereales y de leguminosas que se habían abandonado desde los años 50 hasta la actualidad, y en la medida en que podemos, por la cuestión económica, pues hemos ido recuperando, ¿verdad? Ahora cada año sembramos unas 20-25 hectáreas. Y es para que se lo coman los animales a diente. Pero nos viene muy bien porque en la gestión del rebaño, si conocéis un poquito Bicorp, es todo masa forestal arbolada muy densa. Y cuando vamos con el rebaño, pues tú tienes que hacer un acto de fe de decir, bueno, supongo, tú vas por el caminito y dices, oigo por aquí cencerro, supongo que aquí estarán las 1000 cabras, pero solo ves 20. Claro, porque el monte está tan cerrado que tú vas, tilín, tilín, tolón, tolón, vale, pues por aquí, tienen que ir por aquí, vale, ahora las sacaré para allá, luego el peligro está en que se vayan por allí abajo, pues bueno, voy a ver si les corto por aquí. No las ves, no las ves. ¿Cuándo las ves? Cuando de repente ellas, que tienen apetencia por variar su dieta, llegan a un bancal que hemos sembrado, pues maravilloso, y además las primeras que llegan se paran y empiezan a comer y esperan a las últimas, con lo cual se reagrupan, y con lo cual cuando llega el pastor, pues podemos decir, a ver, sí, están todas, mira, y aquella está coja, se habrá lesionado la pata con lo que sea, y la otra tal, y aquella, pues uy, parece que está a punto de parir. En fin, hay lo que haya que ver, ¿no? Es decir, esas zonas de bancales que recuperamos son una zona de oportunidad también para la extinción de incendios forestales. Cuando hay un gran incendio forestal, pues claro, ya no se puede hacer casi nada. ¿Dónde se puede hacer algo? Pues en estas zonas. Es una zona de oportunidad. Dices, bueno, allí está el bancal este que han recuperado los pastores, vamos a ver si allí podemos hacer algo. Pues allí. ¿De acuerdo? Y esto es una cosa que no se tiene en cuenta, pero que es muy, muy importante para la prevención de incendios, que haya zonas de discontinuidad. Además de que benefician a la fauna, las rapaces y todo esto que nos han dicho esta mañana, pues nos es muy, muy útil a nosotros y también a la gestión de los posibles incendios. E incluso todos los intervinientes que actúan normalmente por la zona saben dónde tenemos estos bancales. Claro, porque les va la vida en ello. Si se ven perdidos, puede ser una zona de seguridad o de mera supervivencia. Es decir, bueno, no podemos hacer nada contra el fuego, como nos decía Marc Castellnou esta mañana. Ha sobrepasado la capacidad de extinción. Ya, sálvese quien pueda. ¿Dónde se salva quien pueda? Si todo es monte, ¿dónde se salva ese quien pueda? Pues aquí. Y se lo saben al dedillo. Y cuando recuperamos un bancal, parece que están esperando que acabemos la recuperación para venir a felicitarnos. ¡Oh, qué bien! Habéis recuperado aquel bancal de por allí. Porque claro, tengan en cuenta eso, que en Bicorp estamos hablando de un bancal aquí, otro a 1 kilómetro, otro... En fin, y bancales relativamente pequeños. La zona que más tierra tenemos cultivada junta, pues puede haber 3,5 hectáreas o 4, y es solo esa zona. Luego todos son bancales, pues como de media hectárea, incluso más pequeñitos de 1000 metros cuadrados también tenemos alguno, ¿no? Pero esos ya son poco eficaces para cualquier cosa. Pero también pensando en nosotros, es decir, el rebaño está todos los días pastoreando. Solo tenemos un aprisco en una zona céntrica más o menos de esas 4000 hectáreas que pastamos. El año pasado hubo un conato de incendio, cayó un rayo y cayó en la otra punta del término, como a 14 kilómetros de donde estábamos pastando en ese momento. Pero en cuanto nos enteramos, ¿qué hicimos? A marchas forzadas el rebaño al aprisco. ¿Por qué? Porque allí tenemos agua y tenemos un área cortafuegos perimetral. Toda la instalación está rodeada de un área cortafuegos perimetral de 60 metros de anchura, libre de árboles y arbustos. Y de hierbas también, porque el ganado se encarga. Claro, es la única zona donde podemos salvar la vida a los pastores y salvar el rebaño. Porque tenemos un seguro, sí, pero ya nos dijo el tomador del seguro, no, en caso de incendio por una catástrofe natural no estáis cubiertos. Solo nos faltaba eso. Mañana se quema el monte, se queman 1000 cabras que valen 50.000 euros. Pues ¿qué hacemos aquí? Tener zonas seguras. Sin zonas seguras no puede haber pastoreo. Y en cuanto podamos, en cada una de esas zonas seguras pondremos un pequeño vallado móvil. Para cuando lleguemos allí con el rebaño poder decir, estas se van a volver locas con el humo y el calor y tal, a ver si encerrándolas salvamos la mayor parte. Y si podemos, lo haremos en una zona donde haya agua.
En fin, son ideas para mejorar que, claro, cuando el dinero a veces no te acompaña no puedes hacer. Pero me gustaría resaltar eso, es decir, la ganadería es buena por lo que comen los animales y por lo mucho que los ganaderos podemos hacer en cuanto a zonas de discontinuidad en la masa forestal, que ahora no hay o son muy pocas, y que son zonas de oportunidad para salvarnos nosotros y el rebaño, para que se salven los bomberos o para que actúen si ven alguna posibilidad de actuar. Y creo además que, sobre todo, me gustaría resaltar la idea de que tenemos que recuperar nuestra soberanía alimentaria también. ¿Por qué no? Yo no quiero que me traigan carne de cabra o de vaca o de oveja de Nueva Zelanda. Si la puedo producir aquí con mis recursos propios. Eso es desarrollo endógeno del territorio. Y tengo alimentos de calidad producidos aquí. Y estoy generando aquí riqueza, aquí puestos de trabajo, a la vez que hago un beneficio medioambiental indudable, como hemos visto, ¿no? Pero tenemos que tener nuestros propios alimentos producidos cerca. No es que si los agricultores que producen naranjas se arruinan, las traerán de Sudáfrica. Pues vaya gracia. Y luego también un poquito, pues, el tema del agua. Es decir, lo cuento alguna vez como anécdota. Nuestro aprisco, algunos creo que lo conocéis, pero está en una ladera donde por enfrente pasa un camino y por aquí pasa otro camino. Y ambos caminos convergen más allá, un poquito más hacia el oeste del aprisco, por entendernos, ¿no? Y entonces, cerca, a 3 kilómetros hay un camping y hace 2 años una madre, una hija y una nieta salieron del camping para hacer una pequeña ruta en verano que esperaban que les llevara pues un par de horitas. Salieron a las 10 de la mañana, sin agua y sin comida porque pensaban volver enseguida. Como el monte de Bicorb está tan mal señalizado y es tan abrupto y no ves más que a animales salvajes, y si tienes suerte algún pastor con su rebaño, pues no pudieron preguntar a nadie, se perdieron. Y a las 5 de la tarde estábamos nosotros ese día vacunando en el aprisco y pasan por enfrente. Claro, ellas pensaran que el camino iba al aprisco y es verdad, pero dando una vuelta grande, por entendernos. Y cuando vieron que se iban hacia el oeste, nosotros que estábamos a medio kilómetro al otro lado del valle nos vocearon: «¡Oiga! Necesitamos ayuda», la mujer más mayor, la mayor. «¿Y qué les pasa? Por favor, estamos exhaustas». Me cago en, pues no se muevan, ahora voy yo con el coche. Yo cogí el coche y di la vuelta, que era nada, era medio kilómetro, pero ellas no conocen el territorio y pensaban que el camino les iba a llevar por otro derrotero. Claro, nos veían al otro lado de la ladera. Cuando llego allí llevaban desde las 10 de la mañana madre, hija y nieta en verano sin beber. Y sin parar de caminar porque no sabían cómo volver al camping, que está a 3 kilómetros de nosotros. Claro, y digo, ¿y ustedes? Y yo para mis adentros pensaba, si estas mujeres supieran que han pasado por las proximidades de 20 fuentes naturales con agua y han estado a punto de perder la vida, porque yo creo que si no estamos nosotros allí, lo hubieran pasado muy mal. Primera, porque no sabían a dónde iban. Segunda, porque allí no hay cobertura de telefonía móvil, ni siquiera de emergencias. Que ese es otro inconveniente que tenemos, pero bueno, que se puede hacer como virtud porque vivimos muy tranquilos. Vengo a decir, arreglar las fuentes, recuperar la cultura de que tenemos fuentes y tenemos agua. Nosotros estamos recuperando muchas fuentes que vienen muy bien. Y cada fuente que recuperamos la gente empieza a conocerla y va a la fuente. Hombre, qué bien habéis dejado aquello. Claro, pues mira, lo que pasa es que nuestro bolsillo no lo hemos dejado tan bien. Se ha quedado un poco exhausto el bolsillo. Pero con un apoyo decidido de la administración, me cago en la mar, haríamos maravillas. No quiero robar más tiempo de los demás. Nada más, muchas gracias. Bueno, bona vesprada a tots i moltes gràcies per convidar a la gent que som, que no som d'estudis ni de res, no? Està molt bé això. Bé, com ha dit ell, jo em dedico al camp, porto molts anys fent agricultura ecològica i tampoc sabia en realitat què és el que pretenien que diguera així, no? No, doncs parla del que fas i com tens tu el teu punt de vista per a previndre incendis i de tal, que és molt interessant i tal. Bueno, bé, gràcies per confiar en això, no?
Però adelante una cosa, jo soc llaurador, diguem, privilegiat de zones on no n'hi ha perill d'incendis. El que sí que fem és, com ha anomenat ell, utilitzar noves estratègies de treball, com són les trituradores, per evitar, per un costat, un avantatge agronòmica, que és l'aportació de lo que són les restes de poda a incorporar-les a la terra, i per l'altre costat també les utilitzem, aquestes màquines, en els terrenys que fem en no cultiu, deixem cobertures vegetals. On vaig a parar de les trituradores precisament és no al triturat de la llenya, en què antigament podien haver alguns incendis puntuals, però que mai han sigut perillosos precisament perquè no estem en una zona agroforestal, no? Com és el teu cas. Però sí que puguem tindre verdaders problemes quan deixem matèries, o sigui, que són cobertures vegetals i després les triturem. Quan fem aquestes faenes, que són també molt avantatjoses per a la terra, perquè estem mantenint el sòl, evitem escorrenties, millorem la biodiversitat i totes les coses que agronòmicament són interessants i estan demostrades. Però té un inconvenient. En cas de no fer aquestes tasques ben fetes, el que passa és que deixem unes estores de matèria seca que quan ve un incendi són estores que es cremen i transporten per la zona de cultiu de forma que realment no són eficaces a l'hora de parar ni de frenar els incendis. On vaig a parar és que moltes vegades en el camp, com en molts àmbits, tinguem la tendència de ser extremistes, integristes, millor dit. O sigui, jo soc llaurador i llaure perquè sí. No, jo faig cobertura, jo faig tot cobertura perquè sí. Doncs no. La veritat és que haurien de ser un poquetet d'una altra manera, haver flexions, i si en algo no és matemàtic és en el camp, és el menys matemàtic que podem trobar, no? I on vaig a parar és que en les zones on pugui haver perills deguem de triturar si volem fer-ho, però també devíem d'utilitzar altres tecnologies posteriors a la tritura, sobretot en èpoques d'estiu, quan ja està tot sec i n'hi ha perill, com seria rodes o peces de ferro que el que fan és allisar aquesta matèria seca per evitar que s'encenga. Però el millor seria fer franges de llaurança. O sigui, jo faig no cultiu, deixo sense llaurar, però també vaig a parar a llaurar. Per què no? En les franges on pugui haver perill d'incendis, al tocar d'espinars, però vaig a llaurar, que no passa res. Perquè l'altre dia, en la vall d'Ebo que vam estar, vam poder comprovar com a la vora del poble ja s'havien cremat molts camps i molts d'ells estaven en no cultiu, estaven triturats. Però la manta va seguir cremant i van cremar els almelers i ho va cremar tot. Però quan arribaven als camps que estaven llaurats, allà es va parar. Per tant, això ja que tindré un poquetet de... Anem a començar a aprendre també a utilitzar aquestes tècniques. Després hi ha una altra qüestió que se feia abans i que ara no es pot fer perquè a tu te pillen la brigada, te veu en hivern cremant un ribàs que podia ser en estiu, ribàs d'ombria, que ha tingut molta vegetació, que vegeta moltíssim, i tornem, i que és molt interessant perquè crea molta diversitat i allí s'alberga fauna auxiliar i tota la història, tot molt bonic. Però quan es seca en estiu podia ser un transmissor del foc. Antigament la gent no ho entenia d'esta manera i no sabia per què ho feia. Segurament ho feia perquè pensava que podia competir en els cultius que tenia fins al mateix marge, el melers en el marge o molt propet en el marge, perquè els bancs de cultiu eren molt més estrets perquè es feien en cavalleries, en mules. No és com ara que necessites un banc de 5 metres per a poder treballar. No, s'aprofitava fins al metre, inclús en el mateix marge. I clar, cremaven de forma controlada o escotaven. Escotar és netejar-ho, netejar els marges i deixar-los pelats. Jo penso que això avui no es pot fer. Deveria de poder-se fer en zones que tinguen perill,
perquè a l'hivern saber quins ribassos podien anar a parar a zones perilloses d'algun pinar i poder-los creuar de forma controlada estaria molt bé, cosa que avui no pot ser. Jo vaig sofrir una experiència d'un tros que considerava que era perillós i al ratet tenia allí 30 o 40 brigades que no em van fregir perquè no van voler. Però estava prohibit i m'ho van dir. Això està molt prohibit, això no es pot fer. No, però és que això... No, està prohibit. Aquestes coses fallen, aquestes coses no són culpa dels llauradors que creguem que aquestes coses es podien arreglar. I bé, això és la part fàcil que trobo jo. Això és molt fàcil, tot el que he parlat són coses del dia a dia de la meva feina. L'altra qüestió és un altre tipus d'estratègia i aquesta és més complicada. L'altre són estratègies agronòmiques i l'altra qüestió són estratègies demogràfiques. I quan entri, tot això és perquè quan estem treballant en el camp ve dies que no parles amb ningú, no? Estàs pensant, no tens temps, tens molt de temps de pensar en totes les coses, no? I mires realment què és el que està passant en el camp, no? Diguem, Artemi, què és el que puguin fer els llauradors? I la meva pregunta és, quins llauradors? No? Quants llauradors quedem? Quants llauradors joves hi ha a la sala? El dia que sí n'hi hagi uno, el dia que sí n'hi hagi 3 de la facultat i tota la resta de gent jove, entonces jo es començaré a creure'm que hem fet alguna cosa, no? Que heu fet alguna cosa. Que tinc l'esperança de que siga, no és que estigui dient que no siga, jo crec que sí que serà. Si alguna cosa no faig és perdre l'esperança. I en les estratègies demogràfiques que dic, jo em plantejo que el tipus d'agricultura o de gent agroforestal que pot cobrir o pot d'alguna manera fer realment o fer una realitat de canvi de paisatge i de protecció és un altre tipus d'actor rural. Sense despreciar els meus, els llauradors o els ramaders com tu, no? Per supost, són figures que tinguem que estar ahí. Però crec i estic convençut que n'hi ha altra gent que poden ser actors ocasionals, poden ser vacacionals, que tenen moltíssimes ganes de que algú s'espente i es diga que en eixa caseta del terreno que van heretar poden fer coses. Estratègies que anirien dirigides a aquest tipus de gent, perquè als llauradors no fa falta només que ajudes i dir-nos que estem fent les coses ben fetes i en això estem orgullosos i seguim avant, no? Però com fiquem il·lusió a la gent jove que puga ser uns actors ocasionals en el camp, en les zones agroforestals, que puguen realment fer alguna tasca de prevenció i que al mateix temps siguen també en el tema de Ferran, una ajuda paisatgística. Bueno, pues a lo millor seria qüestió de plantejar-se, com ha comentat algú, si en la docència es comencem a parlar, com ha dit Artemi, no solament del foc, sinó del paisatge. Es començar a fer creure que l'agricultura i el paisatge està nugada totalment. Fins ara, els tècnics, jo he estudiat poquet, però el que vaig estudiar de paisatge no l'havia sentit dir mai en la vida. I la majoria de tècnics, no ho sé, en l'agricultura com estarà ara, però sembla que de paisatge no tinc massa clar de què se parla, no? I jo trobo que seria molt interessant que es començaran a convèncer que el paisatge en l'agricultura va unit i és molt important. I bueno, pues d'això es trataria, de que a la gent se li facilitara el poder anar i poder tindre en certs drets, o sigui, drets i obligacions. O sigui, facilitar-li moltes qüestions, però al mateix temps que tingueren unes obligacions, com seria un manteniment d'unes franges de terreny que els llauradors ja no poden fer simplement perquè no existeixen. Però ells serien els nous actors que serien capaços de fer tot això, no? Jo sí que els tindria en compte.
Jo trobo que la faena del dominguero, que no m'ha agradat mai dir-ho d'aquesta manera, perquè tinc germans domingueros i no m'agrada dir-ho d'aquesta manera, és molt important. El meu germà, quan ve directe, de comptes d'anar-se'n a altre puesto, ha estat tota la setmana a València i quan ve, les poques vegades que pot vindre, se'n va directe al camp. Doncs anem a aprofitar que aquesta gent té moltes ganes de fer coses i que en un dia, en un cap de setmana, pot arreglar aquestes parcel·les i que seran un fre, una forma de ralentitzar un possible incendi i al mateix temps que estigui connectat amb persones com Ferran, que li diguen quins arbres pot ficar ahí, que siguin piroresistents i que damunt canvien la fisonomia del paisatge, d'un paisatge que tenim que tindre clar que té que canviar. Els paisatges són canviants. Després d'això, les persones que estem, les persones que estan en unes condicions de desigualtat brutal. Este home és un contribuent, com és el contribuent que viu a València o com viu en Novelè, a la vora de Xàtiva. Però el que està en Novelè va al centre de salut en un momentet, agarra el cotxe o va en la bicicleta i va. Aquest home i la seva família no. Aquestes coses no es tenen en compte. I si vols, agarra el cotxe teu i ves i paga-ho. La persona que estiguera establerta en un lloc d'estos tindria que tindre incentius de tot tipus per a mantenir aquestes persones que són interessants i que no van a trobar ningú paisatgista ni ningú mantenidor del terreny millor que ells. Jo ho tinc clar. I això és una cosa que es té que pagar. I si no, no n'hi ha res a fer. Tot el més pot ser teoria, pot ser molt romàntic, molt bonic, però mentre no n'hi hagi això, no n'hi ha res a fer. Sí, ell podria cridar a l'ambulància cada vegada que té que anar a fer-se una cosa perquè és que no tinc cotxe. Ja, però si tu l'ambulància quan va te costa a les arques públiques li costa 200 euros i tu quan fa aquesta persona el viatge li pagues el viatge que val 30 euros, es guanya diners. No? Trobo que aquestes cosetes són un defecte que estan afectant moltíssim i fent més gran el problema de lo que és el despoblament. I bueno, jo crec que ja no tinc molt més que dir. Només això, que tinc l'esperança de que algun dia puguen haver així, com el meu fill, que no puc vindre perquè m'he deixat fent olives, m'he vingut jo, però que n'hi hagi així una trentena de jovens llauradors i ramaders que miren les coses i facin les coses d'altra manera. Moltes gràcies. Bé, bona vesprada. Jo soc Rosa Pardo. La veritat és que li agraeix moltíssim a Artemi la benvinguda que ha fet a l'administració. Jo crec realment que aquestes administracions que hi ha ara tenen una escolta molt més activa i estem sempre més properes a la ciutadania, a les universitats i són molt més poroses que no les administracions que hi havia abans, que era una altra cosa. Volia començar dient que lamente moltíssim no haver estat en totes les jornades, perquè crec que han sigut superinteressants i que m'haguera agradat empapar-me de tot el que s'està dient. I després també volia dir que jo em sent un poquet avergonyida, la veritat, en aquesta taula, perquè crec que realment els experts i les expertes de territori són les persones que treballen i que fan que allò tinga una gestió contínua i quotidiana. I a pesar de ser la directora general d'Ordenació de Territori i Paisatge, veig que tinc moltes carències. Mira, un exemple, quan ha parlat Pepe de l'Aprisco, no sabia ni què era. Ho he hagut de buscar aquí en internet, que era un lloc on guardar el ramat i són coses que no sabem les persones que estem de vegades governant. És per això que una cosa que ha comentat abans Belén, totes les legislacions, les normes, les regulacions, les planificacions que fem, hi ha una part que és clau i és importantíssima i és el tema de la participació, com s'ha dit. Si no escoltem, si no sabem què s'ha de fer, difícilment podrem encertar. I també una altra cosa, abans de continuar, i que tampoc voldria defraudar, perquè es diu ordenació del territori, paisatge, potser això pot harmonitzar tot i que siga la clau per a que se solucionen tots els problemes i tal. Jo crec que
de lo poquet que he escoltat d'esta vesprada, me sembla que les polítiques han d'estar absolutament integrades i des de distints departaments sectorials s'ha d'anar, diguem, tots units per avançar i per a veritablement fer que totes aquestes normes, regulacions, lleis i plans no siguin un follon inmanejable, sinó que siga una manera de facilitar la vida a les persones, que sempre diguem els ciutadans, les ciutadanes, els territorians i les territorians, que són com unes altres persones que tenen més dificultats a l'hora d'accedir als serveis, com s'ha estat veient esta vesprada. Que hauria de ser l'ordenació del territori? Hauria de ser una manera de equilibrar, diguem, tots els usos i els aprofitaments dels recursos que hi ha en un espai finit com és la Terra. He de dir-vos que nosaltres en les administracions partim de dades científiques i probabilístiques. Hem estat darrerament treballant cartografies a partir de dades científiques, per exemple, una cartografia de l'estoc de carboni que s'acumula a la vegetació. En aquest estoc de carboni acumulat en la vegetació es veu que com els boscos madurs, els boscos que tenen més edat, són els que acumulen, diguem, tenen un reservori més fort d'aquest estocatge, i aleshores, des del nostre punt de vista, que haurien d'estar, diguem, molt preservats i s'haurien de fer unes tasques de prevenció per a que els incendis forestals no afectaren, diguem, aquestes masses forestals, perquè seria bastant greu. Diguem que serien la xolla forestal que tindríem en el País Valencià i que hauríem de veure com es gestiona i es cuida això. Altra cartografia que m'està treballant també és els espais per on se produeix una recàrrega de les masses subterrànies d'aigua. Es diu espais crítics per a la recàrrega d'aqüífers, i en aquests indrets veiem que hi hauria que matisar quins usos poden permetre's en més o menys facilitat per a que la infiltració d'aquesta aigua al subsol que no quede dificultada i que quede garantida, diguem, aquesta recàrrega dels aqüífers. Per altra banda, el que estem avui, caldria parlar d'aquesta gestió dels riscos, una gestió que volem que sigui una gestió adaptativa. Això què significa? Que cada vegada que es produeix un moment crític amb un risc determinat, aprendre de com s'ha gestionat i de com s'ha pogut recuperar i com d'efectives han sigut les mesures que s'han pres a l'hora de regular els usos sobre el territori i, diguem, reajustar-lo. Això també he de dir que hauria de ser algo molt més àgil del que fem, perquè, com veureu, les lleis hi estan, diguem que és com una base que ha de complir-se necessàriament, conté uns mínims, però aquestes lleis han d'adaptar-se als distints territoris que tenim en el País Valencià. Tot el territori no és idèntic, de manera que aquesta legislació s'ha de, diguem, acomodar a les característiques de cada lloc. Nosaltres, veureu la diferència, hi ha un pla, que és el Pla d'Acció Territorial de Prevenció dels Riscos d'Inundació, i ahir el que volia explicar-vos és que, per un costat, hi ha unes cartografies que identifiquen un perill. El perill és un perill natural, igual que els incendis, per lo general és un perill natural, també de vegades pot ser induït en funció de les accions humanes que n'hi ha sobre un determinat espai, però generalment és un perill natural. Després hi ha els factors de vulnerabilitat. I aquests factors de vulnerabilitat són les activitats humanes que estan sobre aquest espai. O sigui, si es produeix una inundació i inunda un determinat espai que no té cases, que no té cultius, que no té ninguna activitat econòmica ni està en risc ninguna vida humana o d'animals o de biodiversitat, no tindria major problema. El problema és quan aquestes activitats que estan implantades poden quedar en risc. Això que existeix per a les inundacions no existeix, per exemple, per als incendis. Nosaltres recentment hem començat a treballar amb la Direcció General, recentment fa més de 2 anys, amb la Direcció General de Prevenció de Riscos d'incendi forestal,
Aleshores, ells ens han facilitat una cartografia de la perillositat en funció de la biomassa, dels factors un poc climàtics, les freqüències dels vents, etc. I el que nosaltres voldríem, diguem, és un poc adaptar les cartografies de riscos que podrien donar-se per a veure de quina manera s'han de regular alguns usos en aquests espais. Però, bueno, com vos dic, és molt difícil encertar amb totes aquestes regulacions sense dificultar posteriorment amb un excés de normativa que no permet cap tipus de flexibilitat les necessitats quotidianes i les que van a ser més efectives en cadascun dels llocs. Una altra cosa que volia comentar, vaig a passar així un poquet més llarg. Això, en el PAD de les comarques centrals, primer estem assajant aquesta cartografia de perillositat creuada amb altres usos per a veure si podem zonificar i regular els usos d'una manera més encertada, i això també ho aplicarem als PADs que estan en licitació, que són el PAD d'Ademús, el de l'Alt Millars i el de la Serra d'Aitana. Què pretenem? Dos tipus d'estratègies, unes que són normatives, que són aquestes que estic comentant de la regulació, i després aquest disseny de les zones del territori. Hi ha una ferramenta que tenim que creguem que és bastant útil, que és la delimitació, la proposta d'infraestructures verdes del territori. Després, algunes qüestions que s'han estat comentant esta vesprada i que haurien de donar un poc també sobre les que hauríem de reflexionar quant a la dificultat d'encertar, diguem, en aquestes regulacions, altres derivades dels incendis. Per exemple, les emissions de CO2 sobtades i repentines que pot provocar un incendi forestal, això voldríem evitar-ho, clar. L'erosió. Després d'un incendi forestal també hi ha un perill d'erosió. Abans s'ha comentat també el tema dels bancals de pedra seca. Sabeu que els bancals de pedra seca estan declarats BRL, o sigui, bé de rellevància o BIC, bé d'interès cultural, però immaterial. Està declarat així la tècnica constructiva de la pedra seca, però de la mateixa manera que quants pastors queden, quants agricultors queden, quants paredadors queden, n'hi ha moltíssimes professions o moltíssimes tasques que van perdent-se i va desapareguent, diguem, totes aquelles accions que són les mantenidores d'aquests paisatges que quan nosaltres fem lleis, normes, plans, volem preservar, però que no se preserven només ficant-ho en un paper i ficant un article per a que es preserve. Aleshores, diguem que n'hi ha que fer, per això dic que les polítiques han de ser integrades i hi ha d'haver una tasca, diguem, conjunta i comuna. Per exemple, això, si és clau mantenir les parets de pedra seca per a moltíssimes coses, per a evitar l'erosió, per a afavorir també la biodiversitat en aquests bancals, fer unes pràctiques, diguem, una gestió del territori més adient, tal volta hauríem d'implementar unes polítiques educatives també en el territori, fent formació professional, per exemple, que mantinguera, diguem, estos oficis en els llocs on són especialistes o són capdavanters, diguem, en totes aquestes coses. Dic lo de la pedra seca perquè és una qüestió que he dit abans, però, igual que això, hi hauria moltíssimes altres professions que també serien objecte d'aquesta regulació. Altres coses que també poden ser favoridores de tot això i que sí que se poden ficar en les normes, diguem, urbanístiques o territorials d'un pla d'acció territorial, la preservació i la defensa dels camins públics. Moltes vegades també
imagine que aneu trobant, igual que has comentat, el tema de les fonts, doncs aneu perdent senders i maneres d'accedir, diguem, d'una manera més eficient al territori, que podien ser també estratègies que pogueren combatre els incendis en un moment donat i tal. Aleshores, des de les administracions sí que volem fomentar un ús públic de tot el territori. Quan la gent coneix els llocs, els estima i els aprecia i els cuida, per lo general. Aquest ús públic ha de ser un ús públic sostenible, no així... I després, prendre parar atenció també a moltíssimes pràctiques ancestrals. Avui Artemi crec que ha mencionat abans el tema de la crema prescrita. Ara crec que ja en el Palau Giravella Soriano me sembla que encara estarà l'exposició del darrer World Press Photo, que hi havia tots els aborígens australians que estan fent aquestes cremes durant moltíssim temps, i crec que hi ha una exposició que mostra, diguem, un poc aquest procés. I després he sentit una cosa que m'agrada molt, en les agendes urbanes i en les planificacions urbanes, diguem, des de lo urbanocèntric, que tendim un poc a fer, perquè la major part de la població està establida en ciutats, se parla molt darrerament del que són refugis climàtics. Aquests refugis climàtics, òbviament, són zones, diguem, més arbrades, més permeables, en sols més permeables, que hi ha una moderació de les temperatures en parts de la ciutat i també tenen fons i recursos, diguem, que podien ajudar en un moment de crisi a la ciutadania. M'ha agradat molt el que heu comentat també d'aquest tipus de refugi, o tot tipus de refugis que caldria que estigueren repartits per tot el territori, diguem, per a afavorir, diguem, en un moment crític la preservació de la vida i la recuperació de les fonts, que me pareix una idea superadient. I dono la paraula a Anna, aleshores. Buenas. Jo ja vaig a començar en polèmica perquè si no vaig a posar-li vidilla a la cosa. Jo em dic Anna Climent, em puc considerar que soc de Benialfaqui, que és un poble de 30 habitants, o sigui que no m'ofendré si no el coneixeu. Artemi ha dit que ell fa el millor oli ecològic espero que hagi dit de la comarca, perquè jo també faig oli ecològic certificat, però crec que és molt bo el seu oli perquè ha dit que ja ha començat la collita d'oliva. Jo també, jo he començat l'oliva esta setmana, per tant, totes les persones que comencen l'oliva pronte és garantia de que tenen bon oli, així que ja en cau bé, Manel. Jo no crec en l'agricultura subvencionada, jo crec que les subvencions serveixen per a crear panxes agraïdes, però així no funciona. No sé per què estic així, Artemi. Jo tinc tres motius per als quals podria estar així. Artemi m'ha presentat com a professora, és de veres, soc professora d'institut, però també tinc una hectàrea de terreny de cirera i d'olivera. Jo crec que els joves sí que els agrada la terra, jo no soc tan negativa que anem a explotar tots i anem a morir tots, no és de veres, no és de veres. Voleu que vos diga jo com venden els joves a treballar en la terra? És superfàcil, tinc així un membre de l'administració que pare les orelles. Feu que els productes agrícoles valguen diners. En el moment en què valga diners, la queradilla, la taronja, la cirera, l'olivera, tot el món se n'anirà a l'agricultura, tot el món, si és que no tindreu prous bancals. No és broma, no estic fent polèmica per dir, no n'hi haurà prous bancals, no tenim prous oliveres en el món per a donar-li de menjar a tota la gent que està menjant margarina, que no està posant-se oli en el pa. És que no és broma, no? Per tant, en el moment en què els productes valguen diners, perquè estem inventant coses... Ahir estava en una reunió en què parlaven de que el que tenim que fer és que els turistes vinguen a veure com floreixen els arbres, perquè resulta que en Extremadura, igual com en Japó, la florida de la cirera és com, uau, super... Perquè la gent de ciutat no ho sabeu, però els arbres floreixen, a més d'haver tulipans i margarites, també els arbres floreixen. I es veu que als de ciutat els agrada molt vindre a veure això, però a voltes floreixen en dilluns i quan el de ciutat vol vindre en dissabte no n'hi ha flors. Heu de tindre-ho present, no fan quan vosaltres volen. I jo, davant de totes aquestes situacions tan estupendes per a salvar el món, jo dic, si és que el que tenim que fer és que un quilo de cirera valga 5 euros.
que valga, però al masero, perquè al ciutadà ja li valen aquests 5 euros, a la gent normal ja li valen aquests 5 euros, però a mi no, a mi me'l paguen a €1 i mig, i en això no cobrisc els gastos. Bé, també he vingut així, bueno, no ho sé exactament per què he vingut, però també he vingut així com a membre d'una associació que estem intentant defensar el territori i que el que fem és intentar proposar solucions, i una de les solucions que no fa l'administració, perdona, vaig a atacar-te, és no escolta. L'administració es passa el dia fent lleis, felicitats perquè les lleis són molt necessàries i importants, però per a fer lleis ens haureu de preguntar què és el que necessitem, no ens escolten. I jo ara m'estic dedicant a anar poble per poble, però no a parlar amb mi és molt fàcil, perquè jo soc molt xerraora, però no és això el problema. N'hi ha que parlar en el tio Paco, en el tio Paco que està tancat, que quan es va cremar en l'incendi de Valldebo, que va arribar al meu poble, jo pensava en Juan el Cabrero. Juan el Cabrero té 5 cabres en aquests moments perquè no li deixen tindre'n més per els tràmits burocràtics i administratius, tràmits a tota hora. Eixa personeta, si l'hagueren tinguda que evacuar, on se n'anava? On se n'anava? Si sa casa és eixe poble de 30 habitants. A eixa persona mai li ha preguntat l'administració. A mi, potser em pregunta a mi, però no és de veres. Jo no sóc un representant de la població. La població és gent molt anònima, gent a la que mai s'hem dirigit, mai li hem dit què necessites, què vols. Quan vam anar en Artemi a l'excursió de la Valldebo, jo com a membre, en aquest moment estava com a membre de l'associació meua, li van preguntar i estaven superenfadats en dient: Anna, tu no saps la quantitat de gent que ha vingut així a Valldebo, uns cotxassos, uns ministres, un de tot. Diu, eres la primera persona que mos pregunta als de Valldebo com esteu, què vos passa, què necessiteu. La primera. Què està passant en l'administració? Com ara Valldebo està en el focus de la notícia, tot passa allí, totes les reunions es fan allí, però estan fent-se d'esquenes a un poble de 200 habitants. Bueno, li dono molta importància al teu germà Dominguero perquè l'agricultura a temps parcial és una de les solucions. És a dir, n'hi ha molta gent que viu de manera itinerant entre la ciutat entre setmana on treballa i el poble del que encara manté la seva rememorança o el seu bancal del Huelos o el que siga i vol tornar. Eixa interfase que no eres ni del poble completament ni de la ciutat completament és molt important de mantindre. I la tercera pata per la qual se suposa que estic així és perquè soc professora. Entonces, jo soc professora d'institut i realment en els temaris mai ixen les coses negatives. Com hem comentat algú, mai es parla del càncer, de la mort, de coses que són dramàtiques, que són mòrbides, i tampoc parlem de foc. I si es parla de foc, òbviament es parla de manera dramàtica, es parla de manera com impossible de recuperar. La vegetació de Valldebo vam anar 2 mesos després i ja estava rebrotant. A mi no em fa patir tant la serra, és de veres que està negra, és de veres que no anem a tindre la mateixa vegetació en uns quants anys, però la vegetació es recuperarà en seguida. El verdader problema dels incendis és el despoblament i l'agricultura que l'estem abandonant. Punto. Si tinguérem una agricultura recuperada, ves de veres que l'interior de València és una miqueta diferent i jo estic parlant un poc del territori que jo conec, però l'estructura mediterrània és en mosaic. I què vol dir en mosaic? Que tenim bancals fins al capdamunt de la serra. Estan allà damunt. I això què vol dir? Pues que nosaltres trenquem eixa massa forestal gràcies als bancals. Si els bancals els llaurem, jo no tinc les manies que té ell de llaurar. A mi m'encanta llaurar perquè considere... No, però és de veres que hi ha una polèmica molt gran entre si l'agricultura ecològica hauria de llaurar-se o no hauria de llaurar-se. Jo acabaré comprant una trituradora, però jo pense, com a biòloga, però bé, a lo millor en cap gir, vull dir que si això està gravant-se, a lo millor canvio d'opinió, no? Perquè jo pense que quan es tritura fusta, per a que aquesta fusta es torni a incorporar al sol i funcione com a nutrient va a tardar moltíssim. Entonces, és dir, bé, jo vaig a triturar com es diu, la poda i d'ací 10 anys trauré el nitrogen de la branca, fotre, vull dir...
Jo crec que n'hi ha abonats que són ecològics i que són... Però bueno, que si m'ha de baixar els pantalons, me'ls baixe. En qualsevol cas, jo estic a favor, però potser m'arrepentisc, estic a favor de la crema. Els maseros han sabut cremar la remulla tota la vida, les desbrossats, i pràcticament és que jugaria el tipus que mai se'ls n'ha anat un foc. Els focs estan venint de manera diferent, però és de veres que cada volta tenim menys cultura. Cada volta n'hi ha menys maseros d'eixos que no se'ls n'anava el foc, perquè cada volta tenim menys joves que saben fer, per cert, senyora de l'administració, en el meu poble n'hi ha gent que sap fer pedra en sec, i a més són joves. Però mos heu de preguntar, el foc, cada volta tenim menys cultura de foc i sabem gestionar-lo molt menys. Jo m'he criat netejant tots els marges, cremant-los. I jo veia a m'abuelo i m'abuelo és que dia, d'ací arranca i així acaba. I ahí estava ell en l'aixeta i les flames li feien cas. Però és de veres que això és una cosa que no es pot extrapolar i no es pot dir en públic i no es pot gravar. Però o sigui, que no em pareix malament, no em pareix malament que hi hagi prohibicions i que hi hagi coses. Però sí que és de veres que hem d'aprendre a conviure en el foc, perquè si no és per un motiu, és per un altre. És a dir, Evo es va cremar per un raig, per una tormenta seca. No va ser per ninguna imprudència. I podria haver sigut per una imprudència d'una barbacoa que li diuen ara, una torrada de tota la vida, que s'haguera escapat. M'enteneu? Què hem de fer quan es crema la serra? Què hem de fer? Hem de tindre-la gestionada per a que les cremes no siguin excessives i que no tinguem 12.000 hectàrees que es cremen en una setmana, perquè això ha sigut excessiu. Però se suposa que estic així per parlar d'educació, no? Jo crec que és un temari que no tenim en els nostres llibres de textos. Només els professors voluntariosos, els professors que estem motivats en altres coses, acabem contant als alumnes el tema de territori, el tema de paisatge, el tema de l'edafologia, del problema del sòl. Jo sempre pregunto en l'examen, sempre, què és el més perillós que es perd en un incendi? El que em posa la vegetació suspendió. No poden posar-me la vegetació i tot el món està plorant per espins i no és de veres. Ha de plorar per l'erosió que es produeix posteriorment dels sòls que quan plou te'ls arrastres, perquè la vegetació va a recuperar-se en una certa rapidesa. Per tant, jo crec que l'educació és el futur. Estic molt contenta perquè en aquest incendi he començat a sentir, en aquests 2 incendis de l'estiu, he començat a sentir coses que no havia sentit mai. A cada volta que hi havia un incendi sempre apareixia el polític de torn, del partit polític que fora, sempre apareixia el polític el dia. Els incendis s'apaguen en hivern, és que la serra està bruta, tindrien que buidar les presons i que es posaren a netejar la serra. Tu sempre, és que era una cosa... Clar, jo soc biòloga, a mi que em diguen que la serra està bruta és una cosa que em fa mal, perquè justament el sotobosc, que també entenc que ell el vulgui eliminar, però el sotobosc és el que li dona essència a l'ecosistema mediterrani. Sense sotobosc no tenim tot el cicle d'animals i de tot. O sigui, el bosc mediterrani, per supost que no són pins, però tampoc són carrasques. No és una carrasca i nada por debajo. Això és una cosa que passa en els boscos nemorals que estan per ahí dalt. Però així no, en el bosc mediterrani tenim sotobosc. El que passa és que és inflamable, lo siento, però ara ens dirà Ferran que no tot és igual d'inflamable. I, per tant, hem d'anar cap als boscos mediterranis propis, autòctons i madurs. Però més enllà d'això, el missatge que jo volia dir és hauria d'estar en els programes educatius, igual com ara ens heu obligat a introduir, i em pareix molt bé, a introduir des dels 12 anys la sexualitat responsable i l'alimentació responsable, perquè els xiquets se mos desboquen. El fet d'introduir les catàstrofes i les desgràcies com a una manera d'aprendre a gestionar-les perquè van a passar sí o sí, em pareix un element educatiu de primer ordre, perquè aleshores anem a tindre gent que siga molt més menys plorar i més actuar. A veure, no dic que no plorem, perquè jo també vaig plorar. A mi se me caia el cor de veure que estava cremant-se la meva serra, que potser mos desallotjaven. És a dir, la sensació d'impotència és brutal, però al mateix temps, tenim que eixir avant i tenim que veure per què ha passat, fins quan volem que continuï passant i què és el que podem fer, no? O sigui, jo crec que això és un poquet la idea i el resum de lo que he parlat.
com parle ràpid, doncs ja he acabat. Vinga, adeu. Bé, bona vesprada. Soc Ferran Gandia, soc el coordinador de l'àrea de restauració ecològica de la Colla Ecologista de l'Arral d'Ontinyent. Nosaltres començarem la nostra tasca fa quasi 34 anys, en 1989, un grupet de gent de xavalets de 16 i 17 anys dins d'un grup d'escoltes i començarem creant un viver forestal amb la intenció de realitzar reforestacions i amb la finalitat última de millorar el món en què vivim, que és una idea que està molt arrelada dins de l'escoltisme, que és que el que fem és educar xavals per a que després siguin ciutadans útils. I nosaltres, la nostra manera de millorar el món, aquestes intencions les focalitzarem en millorar la vegetació. Parlem de manera molt alegre de boscos, però en realitat el que tenim al nostre voltant són comunitats secundàries fruits de processos seculars de degradació dels ecosistemes originals. Aleshores, a finals del segle XIX, les nostres zones forestals eren autèntics deserts, fruit de la sobreexplotació de recursos forestals. A principis del segle XX es va engegar una política ambiciosa de reforestacions a partir dels treballs de Miquel Bosch i Julià, amb la intenció de pal·liar els efectes de les inundacions del riu Xúquer, per exemple. I en aquella època es va triar fonamentalment espècies de pins perquè, com que les condicions del medi eren prou dolentes, necessitem espècies que requeriren que tingueren pocs requeriments d'establiment i que cresqueren ràpid. A aquesta empresa potser li va faltar una segona fase consistent en intentar millorar aquestes comunitats vegetals, intentar promoure el pas de les pinedes o brolles amb pins, que no boscos, a les formacions de frondoses pròpies nostres. Nosaltres, com a exemple, tenim el carrascar de la Font Roja. I nosaltres hem treballat tot aquest temps amb aquesta idea d'adreçar-nos cap a formacions d'aquest tipus. De seguida ens vam adonar que no podíem actuar a tot el territori perquè el territori forestal és un medi dur i aleshores implantarem l'estratègia de crear nuclis de dispersió reclam, que són petites illes de vegetació en les quals augmentem la biodiversitat i amb l'esperança que quan arriben a la maduresa els arbusts i els arbres que plantem, la fauna servisca com a vectors de dispersió per a dispersar les llavors. Són els processos propis de la dinàmica reconstructiva que tenen els ecosistemes forestals. Nosaltres simplement aprenem aquesta dinàmica i intentem ajudar-la, no intentem instaurar un nou ordre. Aleshores, en els 34 anys que portem en marxa, hem creat una vintena de nuclis, el nucli més gran té quasi 5 hectàrees, tenim arbres que arriben als 10 metres d'alçada, són nuclis que ja comencen han completat la fase d'establiment, ja comencen a produir fruits i comencen a expandir-se. Nosaltres ens trobem prop dels tròpics, per tant, els nostres boscos són boscos amb una estructura molt tancada, amb un sotabosc, amb unes plantes enfiladisses que creen estructures molt tancades, impenetrables. Si anem a la Font Roja, hi ha moltes zones de la Font Roja on no es pot entrar. Pel que deia Pepe, que allò que no es podia entrar. Clar, si és que els nostres boscos són així, perquè els nostres boscos són com petites jungles, perquè es trobem molt a prop de l'Equador
Si estiguérem en centre Europa i tinguérem fagedes, doncs, les fagedes són boscos totalment diferents. Els fagos no permeten que passi la llum a l'interior i això fa que no pugui créixer el sotabosc. Quina incidència tenim nosaltres el nostre treball sobre els incendis forestals? Doncs nosaltres no podem evitar que els boscos cremen. El treball nostre fonamental és treballar sobre la resiliència, fer que el dia que cremen els nostres nuclis doncs es recuperaran millor. Jo no estic gens preocupat pel treball que... No tinc por de perdre el treball que hem fet. El treball que hem fet ja està ahí i restarà de per vida, perquè quan es crema o quan hi hagi una tala, doncs l'ecosistema ho tractarà simplement com és una pertorbació temporal i es reconstruirà de forma molt ràpida. De fet, fa unes setmanes estàvem en Pinet, en la zona que va patir l'incendi fa 4 anys, i hi ha moltes zones, les zones de Surar, costa creure que va cremar fa 4 anys. La recuperació de l'ecosistema ha sigut rapidíssima. Clar, les suredes són els ecosistemes que millor resistència al foc tenen i millor recuperació tenen també. Però és que una formació de frondoses amb carrasques, amb roures, amb freixes, amb aurons, també recuperaria ràpid. Per a mi els incendis forestals, la clau del tema està en una qüestió de planificació territorial. En les últimes 5 dècades, les interfícies urbano-forestals que protegien els ciutadans dels riscos dels incendis forestals, doncs les hem esvaït per culpa de l'urbanisme abusiu. Durant aquest temps ha hagut molts ciutadans que se n'han anat a viure a urbanitzacions al vell mig de zones forestals o pròxims a zones forestals. Doncs aquesta gent corre un risc important. El dia que, en qualsevol moment, en els propers anys, podem viure situacions dramàtiques. Perquè, hem permès algo que estava perfectament ordenat, que era que la gent vivia en nuclis concentrats, que al voltant d'aquests nuclis hi havia una zona de bancals conreats que protegien a la població en cas d'incendis, i aquestes zones les hem dinamitat. Així que, en aquest sentit, sí que considerem que seria convenient recuperar totes les zones conreades al voltant dels nuclis habitats tradicionals. I per a fomentar això, els llauradors podrien rebre compensacions per serveis ambientals que produeixen aquests bancals al voltant dels nuclis habitats tradicionals. De la mateixa manera que per a pagar els costos de restauració ecològica dels boscos, creiem convenient implementar un sistema de pagament de compensacions per serveis ecosistèmics. Aleshores, al País Valencià tenim molt arrelat els riscos generats per les inundacions i tots som conscients de que quan edifiquem en zones inundables, més pront o més tard, l'aigua arribarà i produirà catàstrofes, doncs en els incendis forestals passa el mateix. Aquella gent que se n'ha de viure on no tocava, doncs en el futur pot tindre problemes. I caldria fer un esforç per a reordenar este petit o este gran caos que hem creat en les últimes dècades. En aquest sentit, fa uns anys, coincidint amb la pandèmia, va haver una iniciativa que nosaltres, jo també soc membre d'Agro, des d'Agro aplaudirem i recolzarem, que era la iniciativa, ara no recordo com es deia, Maestrazgo Sports, que pretenia, hi havia
era un grup de gent que pretenia escoltar a la població que vivia en les comarques del Matarranya, de la part de Catalunya, de Teruel i del País Valencià, i el que pretenien era crear un fòrum per a escoltar a la gent, veure quines intencions o quines necessitats tenien i a partir d'ahir intentar ordenar les activitats que s'estan produint avui en dia de forma desordenada, perquè ara mateix tenim caçadors, tenim excursionistes, tenim ciclistes i tots convivint ahir al lío i sempre apareixen problemes, no? Malauradament, doncs no sé si perquè es va explicar malament, també perquè el factor humà, els ecosistemes són previsibles, però el factor humà és el més complicat de gestionar sempre. Doncs, desafortunadament, aquella iniciativa que anava a portar diners per a fomentar el desenvolupament del territori, perquè hi ha molta gent que viu a les ciutats i viu a altres països que està desitjant conèixer zones com eixa. Doncs, malauradament, aquella iniciativa va anar en orris. Pel que fa a la ramaderia, jo considero que hauria d'implementar-se en zones d'interfície urbano-forestal, perquè si a les zones on nosaltres actuem des de fa 20 o des de fa 30 anys arriba un ramar de cabres, doncs la nostra feina se'n va, perquè les cabres són tenen necessitat de menjar cada dia i no... Nosaltres, a banda de plantar arbres, també fem aclarides en zones densament poblades, eliminem espècies exòtiques invasores i també fem accions de suport a la fauna, com és la instal·lació de caixes niu. Restauració ecològica, al final, en definitiva, consisteix en crear oportunitats per a que el propi sistema avance en la bona direcció. Aleshores, dins d'esta dinàmica, si arriben les cabres, el nostre treball queda en no res. Després, jo, crec que no podem tornar a 100 anys enrere i l'agricultura de muntanya jo penso que és inviable. Jo recuperaria l'agricultura al voltant dels nuclis habitats. I també, avui en dia tenim ferramentes de simulació que ens permeten preveure el comportament del foc i a través d'aquestes simulacions podem detectar determinats punts estratègics en el territori i ahir sí que caldria actuar sobre la vegetació, siga mecànicament, siga a través de cremes prescrites, siga a través de la ramaderia, però en el conjunt de les masses forestals jo opte per treballar en la restauració dels ecosistemes. Ecosistemes que en el futur cremaran sí o sí, però quan cremaran, possiblement, si aconseguim una estructura tancada, hem de considerar que en un incendi forestal necessitem un aport continu de calor i la calor es transmet a través de 3 mecanismes: conducció, convecció i radiació. En la major part dels incendis forestals, els mecanismes més importants són la convecció i la radiació. Aleshores, en una estructura tancada, la pròpia vegetació pot suposar de barrera per a, precisament, impedir la circulació de l'aire i limitar la participació de la convecció, i la vegetació també suposa de barrera que reflecteix part de la radiació. Aleshores, preveure el comportament del foc és complicat perquè intervenen moltíssims factors. Són les condicions ambientals, la temperatura, la humitat relativa de l'aire, la velocitat del vent, l'orografia, la direcció del vent, però també el tipus de vegetació i l'estructura de la vegetació. De manera que zones obertes, per exemple, l'altre dia en Vall d'Ebo veiem les zones obertes amb vegetació, amb matollar baix, han cremat molt bé, han cremat de forma uniforme. Per què? Perquè ahir no hi ha res que frene l'avanç del vent. Doncs la convecció avança, la convecció té un paper important. En canvi, els retalls de boscos madurs
amb carrasques doncs, veiem que cremaven pitjor, no? Que potser es cremaven les primeres carrasques, però que de seguida les carrasques que quedaven en segona fila, ja el foc ahir ja no els afectava. No? I és que la mateixa vegetació suposa de barrera que reflecteix part de la radiació i a més dificulta la circulació de l'aire. És complicat, és una qüestió molt complexa. No? I res, en una estratègia de prevenció d'incendis doncs hauríem d'analitzar primer les causes. Jo així m'he portat l'anàlisi de causes d'incendis forestals del País Valencià en el període 2009 i 2018 i ens està dient que el nombre d'incendis, el nombre d'incendis no, però a veure, la participació de les negligències, la tendència de les negligències en aquest període va a la baixa i la intencionalitat també. L'únic que està pujant és la incidència dels rajos. No? Vull dir, això ho dic perquè aquest estiu en els mitjans de comunicació ens han pintat un panorama negre, negre, negre i possiblement la realitat no siga tan negra. També fa un mes en la reunió de Firelinks hi havia un meteoròleg que està analitzant l'evolució o la presència d'incendis forestals a nivell planetari i va dir que en el conjunt el nombre d'incendis forestals va a la baixa, almenys a Europa. Aleshores, no sé, hauríem d'agafar aquestes dades, analitzar-les bé i a partir d'ahir implementar polítiques de veritable prevenció, no? De combatre directament a l'arrel del problema. Moltes gràcies. Estic mirant el programa i anem a traçar ja. Ho dic perquè segurament tots estareu amb moltes ganes de fer preguntes. Però jo us proposo que deixem la situació com està i clausurem, perquè és el que toco. Em toca si n'hi hagi alguna pregunta, però jo me comprometo a una cosa, personalment. Me comprometo a fer una altra excursió més endavant, en unes setmanes, un mes, quan puguem, i anem a veure les cabres de Pepe, a Bicorb. I té que vindre Ferran per a veure on col·loquem un parell, o 3 o 4 nuclis de dispersió. Per a comprovar si és compatible aquests nuclis de dispersió on ell col·loca moltes espècies forestals per a muntar la diversitat i és compatible amb les cabres. És un repte. És un repte. Ja recordeu el que deia els actors. Són molts, ja ho he vist este matí també, com Belém ha tingut que rectificar algunes expressions de la gent que ve dels bombers, no? Perquè els bombers es veureu moltes vegades molt preocupats perquè se juguen la vida. Se juguen la vida i entonces quan veuen alguna gestió que ells han proposat que se faci i no se fa i després tenen que anar ells a defensar el foc, defensar-se contra el foc és per això. Per això vos dic que tenim que això és el principi, no? Gràcies al professor Farinós organitzant des de la Càtedra de Cultura Territorial i l'administració, que en totes les ajudes que tenim, que podem organitzar-ho, és el principi, no és el final. Avui no anem a clausurar com al final, sinó com a principi d'alguna cosa. L'altre repte és que s'enjunten Anna i Manolo i miren quin és el millor oli. D'acord? I en general el repte és que ens mantinguem tots els que estem així... Com jo no filtre l'oli, suposo que Manel tampoc el filtra, jo no tindré oli hasta març, que ho sapiau. Bueno, ella ve d'una zona que el foc va arribar fins a la Serra d'Almudaina, venint des de pràcticament la mar, des de més enllà de la Vall d'Ebo. És terrorífic veure tant de paisatge cremat, no? Però els pobles que estan allí encara mantenen els cirers i les oliveres actives, es van salvar perquè tenien l'agricultura al voltant. Entonces tenim que pensar en que gestionar bé el territori també és gestionar bé la nostra agricultura i la nostra ramaderia. I el repte més gran que tenim, que avui ens hauríem de proposar així tots, és estar en comunicació, estar en contacte i informar a l'administració, perquè és que ella és molt exigent. Però també tinguem nosaltres molta responsabilitat, tots.
en comunicar-nos amb l'administració, en dir-los el que pensem, en compartir les nostres inquietuds i els nostres problemes. Si nosaltres no si no ens comuniquem amb ells, és impossible que prosperem. Així que vull que un aplaudiment per a tots ells i si passem